El 28 de setembre es va estrenar el Club de Lectura de Vilablareix, una nova activitat cultural adreçada als aficionats a la lectura que es trobaran un cop al mes a Can Gruar. Una bona oportunitat per parlar amb altres lectors i, a més, conèixer de primera mà els autors, tal com explica la coordinadora del club i escriptora Mar Bosch. Ens trobareu al Club de Lectura de gent de Vilablareix i dels pobles del costat que venen a compartir un momentet per llegir un cop al mes, més que res, i es trobaran a més amb els autors dels llibres que llegeixen. I aquest és el valor afegit al nostre club, que a banda de parlar de la lectura, també parlarem potser del procés d'escriptura, si els escriptors doncs, ens obren aquesta faceta. Sí. Aquesta és una iniciativa que sorgeix des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament que pretén fomentar les activitats culturals al poble. El Club de Lectura feia molt de temps que volíem fer-lo i mirar, ha arribat el moment, hem tingut l'ajuda d'escriptors locals i l'hem engegat aquest setembre. D'aquí un temps doncs, engegarem altres activitats culturals perquè el que volem és fomentar la cultura en el nostre poble per tots els habitants i fer diferents activitats aquí al Centre Cultural de Can Gruar. El primer dels llibres del Club de Lectura ve de la mà de la Mercè Saurina, escriptora i professora de l'Institut de Vilablareix, amb la seva novel·la Com llunes de Saturn. Podeu seguir el dia a dia d'aquest club a www.facebook.com/clubdelecturavilablareix.